Hola, com estem? Us resulta estrany veure'ns així a la pantalla? Enguany, a l'assignatura de Cultura Valenciana, anem a fer una cosa molt diferent. Anem a treballar de forma virtual. I per ajudar-nos, tindrem dos profes. Una professora que s'anomena Lídios I un professor que li diuen Mauro. Ells seran els encarregats de guiar-vos en aquesta assignatura. Nosaltres ja no parlem més. Passem, doncs, a presentar-nos. I que siguin ells els que ja us expliquen com anem a treballar enguany. Adeu! Hola, el meu nom és Mauro. Hola, el meu nom és Lídios. Aquest any serem els vostres profes virtuals. I esperem aprendre molt junts. Anem a utilitzar una nova tècnica. Que es diu Flipped Classroom. Voleu saber què és això? Doncs comencem. Flipped Classroom vol dir en valencià, classe al revés. Això no vol dir que anem a pegar-li la volta a les taules i cadires. Significa que anem a canviar la manera de treballar. Fins ara esteu acostumats a que, quan estem a classe donem primer la teoria i després fem exercicis, doncs ara anem a canviar-ho. La teoria aneu a aprendre-la a casa, mitjançant vídeos, i a classe sols farem la pràctica. I com veureu als vídeos, molt fàcil, al bloc Una motxilla llena de, trobareu una pestanya amb el nom Cultura Valenciana. Allí apareixeran els diferents vídeos que necessiteu per a aquesta assignatura i, a més, una prova que servirà també per a avaluar-vos, per saber si ho heu vist. El vídeo podeu veure'l tantes vegades com vulgueu, fins que tingueu clar els conceptes, i si alguna cosa no l'enteneu, podeu preguntar després en classe. Després a classe treballarem activitats, individuals o en grup, per veure què heu après. Si algú té problemes amb internet, que parla amb el seu tutor i buscarem una solució. Ara sols queda que es poseu en marxa. Ànims i a treballar. I si teniu qualsevol dubte, Ara és el moment de preguntar. adeu.